Ja són 91 les persones mortes a Mèxic a causa del potent terratrèmol de 8,2 graus en l'escala de Richter del passat dijous. Més de 2 milions de persones, sobretot als estats de Chiapas i Oaxaca, han quedat afectades. La reconstrucció de les milers de cases danyades començarà de manera immediata, diuen les autoritats, però adverteixen que serà lenta. A les darreres hores, a més, s'ha produït un vessament de cru a Oaxaca a causa de les rèpliques del sisme.